L'actualitat del país està molt carregada de política aquests últims mesos, però sobretot aquestes últimes setmanes amb l'acord de Junts pel Sí i la CUP, amb la investidura del nou president de la Generalitat, el molt honorable senyor Carles Puigdemont, així com dels nous consellers i, per tant, del nou govern. Enmig de tot això, Twitter ha tret fum i, com sempre us diem, ens encanta la creativitat de molts de vosaltres. En aquest cas ens fixem en tots els memes que hi ha hagut al voltant del nou president de la Generalitat i exalcalde de Girona. Més d'un hi va trobar ràpidament la semblança amb els Beatles. Déu-n'hi-do. Boníssim també el sentit de l'humor i l'evolució de Harry Potter. No sabem si qualificar-ho de molta creativitat o de tenir poca feina, eh? Fent conya, com no podia ser d'una altra manera, amb el pentinat, i per això hi posen el perruquer Llongueres al costat. Seguint també la conya del pentinat, boníssim el meme que fa broma en què ell i l'Anna Gabriel, diputada de la CUP, ja porten el mateix estil de pentinat. Tot i que és graciós, tampoc ens ha matat gaire el del Romeva amb cabell. I atenció als milers de tuits de gent imaginant com ho faran a Madrid i a la resta de l'estat espanyol per aprendre a dir el nom del nou president de la Generalitat, Puigdemont, com s'ha de fer això? I el del Lego del president, què? Què ens en dieu? Bo, eh?